Sí, aviam, com bé dius, portem tota la pretemporada, no?, plantejant una idea, mirant de cada dia anar sumant conceptes, anar sumant i anar creixent com a equip, com a bloc, i bueno, crec que això ho estem aconseguint i d'alguna manera sí que tenim moltíssimes ganes de que comenci ja la temporada i és obvi que li volem donar continuïtat a tot això. Jo sí que he vist que des del primer dia els jugadors han estat molt pendents, no?, d'entendre el nostre missatge, la nostra manera de fer i la intenció que teníem, no?, i tant a l'hora d'entrenar com en els partits ho he vist la seva predisposició i a part també a nivell d'intensitat i a nivell d'entrenament estan entrenant molt i molt bé. Crec que es reflexa en els partits de pretemporada, tot i que, bueno, que hi han hagut partits més bons que altres i també hem estat provant diverses cosetes, no?, perquè dins dels jugadors que tens doncs vas buscant alguna variant o alguna manera de fer diferent, no?, per tindre més alternatives, però la veritat és que molt contents i és immillorable, no?, el fet de començar a casa i contra un rival com és la Grama. Bueno, nosaltres no amaguem res, no? El que s'ha anat veient fins a dia d'avui és el que mirarem de que es vegi aquest diumenge i d'alguna manera, bueno, pues un OSPI molt competitiu, amb moltes ganes d'emportar-se els 3 punts, bueno, de que es quedin els 3 punts a casa i bueno, ser protagonistes en pilota, ser protagonistes sense pilota, el que he anat comentant una miqueta fins a dia d'avui. I la Grama, com bé sabem tots, han fitxat molt bé, un dels equips candidats està dalt, serà un partit molt renyit, molt competit i que segurament ens posaran les coses molt complicades i nosaltres haurem de treballar molt i ens haurem de, bueno, de treballar el partit, no?, per mirar que els 3 punts es quedin aquí a casa. Bueno, com tu dius, no?, tu inicies bé, comences sumant 3 punts, l'energia dins de l'equip és diferent, la gent està contenta, vens dilluns a entrenar molt més positiu, amb moltes més ganes, més ambició, i vulguis o no, si comences estant a dalt, és a dir, si de les 3 primeres jornades fas 7 punts, segurament estàs a dalt, doncs no és el mateix anar sumant que anar mirant de sumar per atrapar els de dalt, no?, que això sempre és com, ostres, com anar ja a contrapeu una miqueta. I bueno, jo crec que és bàsic, també ens ho hem plantejat així, de que les primeres jornades començar forts i mirar de sumar pel fet aquest, no?, per agafar aquesta dinàmica positiva, per mirar d'estar a dalt des del principi. Sí, hi ha el cas d'en Sergi Torres, que, bueno, que l'altre dia, l'últim partit de pretemporada contra el Prat, va tindre, bueno, un xoc fortuït que estarà fora. I d'alguna manera una baixa sensible, és un nano que surt de la cantera, un nano que tenia, bueno, que té molta projecció, no?, i en la qual nosaltres havíem dipositat molta confiança i que, bueno, malauradament, pues, va patir aquesta lesió i bueno, el cas de Canario, que, bueno, que ja fa dies que està amb, bueno, males sensacions i tal, i que, bueno, que mica en mica recuperant-lo i crec que no arribarà per aquest cap de setmana.